Hola, sóc l'Anna Lati, del cinema del Diable de Martorell. Primer de tot, agrair-vos la confiança per ser la nova secretària de la Junta. Estic molt contenta i molt il·lusionada de formar-hi part. Llavors, comencem aquesta activitat formativa, que parlarà de sinergies amb altres entitats. I primer de tot, tenim el Quim Crucelles, del Cineclub de Vic, que ens parlarà de sinergies, relacions amb casals de gent gran, no? Se sent bé? Sí, sí. Hola, doncs, des del Cineclub Vic fa molts anys que es treballa amb entitats, sobretot després d'un periple als anys 80, que l'entitat tenia uns problemes econòmics molt i molt greus, i a banda d'aquest tarannà de sempre buscar entitats amb una complicitat per no només programar, sinó per també compartir públics, compartir seguidors o gent amb interessos comuns, sobretot culturals, doncs també que les entitats econòmicament ajudessin si es llogava una pel·lícula, si després es portava algú per comentar aquesta pel·lícula, fer algun cicle concret, fer alguna exposició, doncs poder compartir despeses, no? I va ser una de les maneres de que el Cineclub va anar sortint del Cineclub va anar sortint del POU i a la vegada es van anar incorporant moltíssimes entitats, associacions de la ciutat de Vic i també de fora de Vic, que de fet aquesta relació encara continua amb la majoria d'elles i s'ha multiplicat amb moltes d'altres. No? Ara, durant la pandèmia amb l'Olga, que parlàvem sovint, un dia em deia que amb el tema, amb el cinema, que trobava a faltar, evidentment trobava a faltar molt anar al cinema, anar a les sales, quan no ens hi deixaven anar, però li vaig dir que sobretot trobava a faltar molt una cosa que era anar als casals d'avis, centres de dies, amb algunes residències, i ella, clar, em va demanar que què era això, no? I li vaig explicar una petita història, que és la que us explico ara, i que és una mica l'inici d'aquest projecte. Jo vivia abans en un pis que davant hi havia un casal d'avis, el casal mossèn Guiteres de Vic, i sortint al carrer sovint em trobava una noia de 76 anys, que es diu Ingrid, com la Ingrid Bergman, només amb això ja era una persona que desprenia una lluminositat increïble i que venia molt sovint a Cineclub. I un dia em va aturar i em va dir, tu, que ets aquell del cine? Que això és una frase que els del Cineclub em sembla que ens diuen sovint, no? Aquell del cine, o ens posen alguna etiqueta, alguna definició molt curiosa. I em va dir, per què no vens algun dia aquí al casal i fem alguna sessió? I dic, però teniu projector? Evidentment no tenien res, però tenien una comissió de cultura dins el casal d'avis, que era un centre de dia, o sigui, la gent, a partir d'una edat, podia anar allà, podia compartir experiències, jugar al dòmino, jugar al parxís, hi havia un club de lectura, hi havia aquesta comissió de cultura, i a més als migdies hi havia un menú per a ells. Em van convidar un menú d'aquests de 6 euros, fabulós, i vàrem parlar de fer una sessió de cinema, vaig portar un petit projector, i vàrem projectar una pel·lícula, evidentment amb una projecció totalment alegal o il·legal directament, i vàrem fer un cinefòrum que va ser molt i molt bonic, perquè a banda de buscar una pel·lícula que evidentment va ser un clàssic, va ser una comèdia, vàrem projectar Con faldas y a lo loco, del Billy Wilder, i després vàrem fer potser dues hores i mitja de tertúlia. Però com molt bé deia l'Olga abans, aquesta tertúlia no va ser un cinefòrum sobre la pel·lícula, sobre el llenguatge cinematogràfic, sobre... no, va ser sobre vivències, sobre records, sobre anècdotes que ells havien tingut als cinemes, doncs feia 40, 50, 60 anys. No? I la veritat que a banda d'una lliçó d'història, d'una lliçó de vida, doncs a banda era una lliçó d'emocions. I vam fer unes quantes sessions així al casal d'avis mossèn Guiteres, i després els vaig comentar, si us sembla, proposaré a la Junta de Cineclub Vic de fer una sessió al cinema, a l'espai ETC, on aleshores fèiem el Cineclub, i fer una pel·lícula en 35 mil·límetres, com abans. Trieu-la vosaltres, mirarem si hi ha còpia disponible, i farem una sessió en cinema, podem comentar també la pel·lícula en cinefòrum, i així va ser. Ells varen, de diferents títols que els hi varen passar amb una mena de catàleg, varen escollir els tres mosqueters del George Sidney, amb el Gene Kelly, que a mi també és una pel·lícula que m'encanta, i la vàrem demanar, la vàrem llogar a Classic Films, i la vàrem projectar amb una còpia en 35, meravellosa. Si teniu 35, de veritat,
recupereu-la perquè hi ha una còpia molt bona, clàssic. I vàrem fer la sessió a l'ETC, vam venir, sembla que una seixantena d'àvies i avis, o de dones i homes de certa edat, i vàrem fer la presentació i després vàrem projectar la pel·lícula. I fins i tot va haver-hi algú i alguna que van plorar d'emoció, perquè va ser tornar al cinema, feia anys que no hi anaven, que és un tema pendent també. L'Olga abans ha parlat del fet de copsar aquests cinefòrums, d'aquestes opinions, d'aquestes vivències de la gent, però també és molt important, penso, que si portem al cinema als casals d'avis, a residències, doncs és portar al cinema una gent que no pot anar al cinema. Que això també hi hauríem de reflexionar, perquè és això, durant aquest període que va ser, això va ser fa poder potser uns 8-9 anys i fins ara, més o menys, doncs, jo he anat fent visites això, periòdiques amb casals d'avis, amb residències, i portava un petit projector, passava amb la pel·lícula, evidentment una acció que sí que d'alguna manera estava vinculada a Cineclub Vic, però era totalment, evidentment, sense ànim de lucre, i a la vegada és molt reconfortant, us ho recomano molt. I la vàrem anar fent i durant la pandèmia es va aturar, no? I recuperant aquesta sessió dels Tres Mosqueters, el Cinefòrum va ser espectacular. Va ser espectacular perquè penso que aquí, allà hi hauria hagut l'EMA apuntant, perquè van donar tantíssima informació de com era una sessió de cinema, de com es vivia, aquesta litúrgia d'anar al cinema, que l'hem perdut molt. Ara, amb el torn de pregs i preguntes, volia aixecar la mà, però ja aprofito ara, que hem de tornar, evidentment, a reivindicar que la gent torni a anar al cinema. Abans ell m'ha agradat molt quan ha comentat que són 30, 40, 50 espectadors per sessió, que tenen més gent que abans. Doncs és evident que la gent té moltíssimes ganes de cinema, però també ens ha fet molt mal el confinament, a moltes sales han tancat, sales d'exhibició comercial. També hi ha gent que s'ha acomodat d'una manera, suposo que fàcil, evident, i a més molt, molt conduïda cap a les plataformes, cap a tots aquests canals que tenim televisius o en pantalla a casa per poder veure el cinema d'una altra manera, però hem de tornar a reforçar el fet de poder anar al cinema. I aquests col·lectius que no hi poden anar, perquè no hi poden anar, doncs hauríem de poder acostar el cinema allà on viuen, o a casa seva, no? I en aquest cas, doncs, quan a l'Olga li vaig comentar, em va dir, espera que li diré al Joan que et truqui, que això pot ser una proposta bona per la federació. I el Joan, que és supereficient, gràcies Joan per la insistència, perquè em va haver de trucar unes quantes vegades, abans no vam parlar, li vaig explicar aquest fet i vàrem preparar un projecte en 2 dies, diria, amb el nom de Que gran és el cinema, no per fer un homenatge al Garci, evidentment, sinó per un joc de paraules també molt evident, i doncs vàrem dir de fer primer un programa pilot amb 3 casals de diferents punts de Catalunya. Això és important, poder-ho repartir pel territori, amb 3 característiques que tinguin característiques diferents, i portar una pel·lícula, primer de tot, consensuada amb ells, i després d'aquesta pel·lícula fer aquest cinefòrum, aquesta tertúlia, amb els avis i àvies, i enregistrar-ho. Primer per tenir un document, gairebé un memorístic, per tenir un document doncs, del moment, però després, més endavant, vam comentar de la possibilitat de convertir això en un documental, en una pel·lícula, en un seguiment, que seria, a més a més, seria un testimoni d'una època i de veritat que crec que em pot sortir una cosa molt bona. Per dos motius. Un, per aquesta memòria històrica tan important, i dos, perquè la part emocional i de qualitat, jo diria gairebé de salut mental, sobretot, pels avis i àvies, de poder tornar a estar en una sessió de cinema, doncs és importantíssima. I fer-ho d'una manera, amb una qualitat tècnica, al màxim propera al cinema. Clar, perquè per molts d'ells, amb alguna residència que havia anat, evidentment no podíem anar al cinema amb ells i fer una projecció en un cinema, en una sala, però convertíem la residència o el centre de dia en una sala, de fet. O sigui, buscàvem un lloc, fins i tot havíem posat un llençol doblegat perquè la imatge es vingués millor, projectàvem pantalla gran, buscàvem un amplificador, però que al final la sensació fos amb una pantalla 3, 4, 5 metres i amb tota la foscor necessària, tota la calidesa necessària d'una sala gairebé de cinema,
i reproduir aquestes sessions. I com que tota aquesta aventura és molt bonica i crec que és molt positiva, doncs vàrem decidir presentar-la des de la federació. I ja està. Gràcies. Bueno, moltes gràcies, Quim. Esperem veure aquest projecte que engega la federació. Molt maco. I ara tindrem el Xavi Cairó del Cineclub Diopla d'aquí de Figueres, que ens parlarà de sinergies amb l'Escola d'Idiomes. L'Escola d'Idiomes, sí. Vale, doncs el Cineclub Diopla aquest any fa 25 anys. Figueres és una ciutat que és associacionista per sobre de tot. Tenim al voltant de, em sembla, el regidor em va dir un dia, 70 associacions culturals. Per una ciutat de 47.000 habitants, això és una entitat per cada 650 habitants, que és una burrada. Aleshores, nosaltres hem col·laborat... gràcies. Aquests 25 anys, bueno, això és una mostra de totes les col·laboracions que hem fet, que la veritat en són moltíssimes. Volíem fer més, però esclar, després no queda temps per la programació teva habitual, tot això. Totes aquestes entitats que veieu aquí hem col·laborat, algunes més que amb altres, però avui ens van convidar doncs, a la federació de parlar concretament de la col·laboració que fem amb l'Escola d'Idiomes de Figueres, que amb la que portem doncs, 14 edicions, ni més ni menys, 14 edicions de 25 anys que té Diopla, i vol dir que hi hem fet més edicions que anys tenim, i ells porten a Figueres 15 anys. Llavors, és un any només que no han fet aquest cicle. L'Escola d'Idiomes, de fet, van ser ells els que ens van contactar. Vull dir, va ser hi ha un professor del claustre de francès, que és... això hauria d'haver un vídeo aquí, però bueno, no surt, és igual... és un paio que és molt, molt, molt cinèfil i ens va contactar, doncs volia fer un cicle dels idiomes que s'impartien a l'escola. En aquest cas doncs, era francès, anglès i alemany. A l'Escola d'Idiomes són 600 alumnes, en aquell moment eren 150, ara han passat a 600, i a l'escola doncs, fan tota classe d'activitats, també porten els alumnes a veure teatre a l'Arxipel a Perpinyà, que aquí el tenim molt a prop, també fan sortides visites guiades, empúries, vinyes, conferències, tot això amb la llengua de la llengua doncs, en anglès o en francès. També fins i tot han anat a un viatge a Colònia amb els d'alemany. Jo no sé les altres escoles d'idiomes si són tan actius, però realment ofereixen moltes, moltes activitats. I aquesta doncs, és superexitosa, superexitosa, i a nosaltres ens ha anat molt bé. La primera edició va ser la del 2008, aquesta d'aquí, la primera, que van fer, com que van ser els de francès els que van dir, comencen, doncs van fer dos pel·lícules en francès, una en anglès i una en alemany. Això va ser el 2008. Aleshores, el que hem fet sobretot ha sigut mirar de mantenir, com veieu, el títol de les pel·lícules amb el seu idioma original. ¿Vale? I també hem mirat de buscar sempre, estem parlant d'alumnes, esclar, no som com el cineclub que estem acostumats al cinema d'autor. Llavors hem mirat de buscar un equilibri de pel·lícules que fossin tant de l'agrat del públic del cineclub com dels alumnes que poguessin, que arribessin a veure-ho. Ja ho veieu, hi ha una mica de tot. Hi ha pel·lícules una mica més... En aquest cas, per exemple, Le Prénom, la francesa, és una pel·lícula que té molt i molt i molt de diàleg, que és quasi teatral, va anar molt bé. I en el cas de Mommy va ser molt interessant perquè ens van dir un any que podríem buscar alguna cosa ja al tema dialectal. Llavors, el Mommy és en québécois, el Quebec, que és un francès molt especial i els hi va anar molt bé. Què més us volia comentar? Bé, bueno, ja veieu, no? Una mica el tema de combinar coses més comercials, com aquest cas, aquesta més recent de l'Antoinette de l'Essevent, o bé d'aquesta dels 120 batements per minut, que també estaven una mica... bueno, és una pel·lícula molt, molt de cineclub. Tenim una mica de l'escola, una mica de reticències, però al final va ser un superèxit. Ha sigut de les pel·lícules que realment va sortir més contenta la gent. Aquesta barreja de públics que dèiem, no? Que és molt interessant, amb altres, també passa amb altres col·laboracions amb entitats, que està molt i molt bé.
el que dèiem, no? Una mica cinema, també buscant una mica el cinema independent. Això sí, sempre mirant de fer pel·lícules que no s'hagin vist a la ciutat. Sempre procurem que siguin coses inèdites. Pràcticament sempre ho aconseguim. Amb el tema de l'alemany, veieu el que dèiem també, amb l'alemany doncs, és més, una mica més complicat, perquè ja sabeu que s'estrenen menys pel·lícules comercialment, però sempre trobem alguna cosa. A vegades els hi colem alguna cosa molt i molt cinèfila, com a l'Ulrich Seidel, aquí, aquí ens vam passar una miqueta de frenada, però és que aquell any no, la cosa estava... van sortir una mica esperberats, però també està bé, no?, que ve aquest tipus de propostes. Què més? Doncs seria una miqueta això, ja ho veieu, doncs, que una és una cosa que estem supercontents, l'escola encara més. Una de les condicions que ells posen és que sigui tot gratuït. Aleshores, ho paguen tot ells. Les escoles d'idiomes tenen pressupostos que estan molt bé per fer aquest tipus d'activitats. Vull dir, no hi ha cap límit, ells consideren que s'han de fer 3 pel·lícules, a vegades fem un passe o dos, depenent de l'any, i ens ho paguen absolutament tot. L'única condició que ens posen és que ha de ser gratuït per tothom, tant per als alumnes com per, evidentment, doncs, com el públic nostre de Cineclub. També està molt bé doncs, que després la presència que es té a nivell de premsa. Vull dir, això, fem notes de premsa, la veritat és que ens fan molt de cas, que està molt i molt bé, tant a nivell de provincial, no?, doncs, com a comarques d'aquí de Girona, de Figueres. I ja anant a tema de públics, doncs, és una passada, perquè aquest cicle, per exemple, aquest és del 2019, crec, 600 espectadors. Clar, nosaltres heu de pensar que tenim un voltant de 3.000 espectadors l'any, doncs és una quarta cinquena part del públic de tot un any. Vull dir, fa molt de goig veure aquesta, per exemple, la sala de Las Vegas reoberta, pràcticament no plena, però pràcticament, vull dir, és una passada. Sempre estem al voltant hem arribat fins a tot algun any als 800 espectadors. Passa, fèiem 2 sessions, però no baixem mai dels 500 espectadors per aquesta barreja que us deia, de que els alumnes el que fa és que l'escola no els obliga a anar-hi, però els hi diu, tu, que fem això per vosaltres, és anar al cine, és una cosa que tampoc és un gran sacrifici, no? Vull dir, s'apreta molt als alumnes perquè hi vagin. I pràcticament ja per acabar, doncs això, he estat mirant i sou 14 ciutats cineclubistes que teniu escola d'idiomes. Figueres, Valls, Vilafranca, Seu d'Urgell, Olot, Igualada, Manresa, Reus, Vilanova, Vic, Sabadell, Granollers, Deni i Manacor. Sí, a on? Perdó? Martorell? Ah, mira, el llistat no hi era. Us animem realment a intentar-ho, a contactar, perquè jo crec que és una molt bona cosa i estem oberts, com nosaltres amb aquesta experiència que tenim de 14 anys, qualsevol de vosaltres que vulgueu intentar-ho, que ho parlem una miqueta, doncs sempre ja ve que hi hagi algú a dins que el tema del cinema li tiri, com el cas nostre que hem tingut aquesta sort, però jo crec que és una molt bona cosa, ja ho veieu, doncs són 14 anys fent-ho i que en siguin molts, molts i molts més, esperem. Vale? Merci. Sí, el Martorell no em sortia de llistat. Moltes gràcies, Xavi. Doncs, algú té alguna pregunta? Doncs ara ens parlarà l'Àlex Portolés del Cineclub de Castellà del Vallès, que farà la seva intervenció online. A veure si algú... Hola, em sentiu? Jo havia fet un PowerPoint, no sé si és possible projectar-lo. Sí, clar, espera. Començo, si us sembla, podeu passar de diapositiva. Abans de parlar de l'experiència a les escoles, sí que volia fer una mica de marc general, dir que per nosaltres el cinema és un instrument fantàstic per tractar qualsevol temàtica i, com deia abans, crear sinergies amb entitats contribueix doncs, a sumar públics perquè et vindran el teu públic habitual i vindrà el públic de l'altra entitat. No? I, a més, doncs, et donaràs a conèixer més enllà del teu públic habitual. Nosaltres, en el marc tant de la mostra com de cinema, el BRAM, com en la programació estable de Cineclub, doncs, sempre doncs, intentem generar doncs, diverses aliances i sempre, quan ja veiem un títol
per exemple, un títol recent doncs, que potser doncs, pot tenir, pot ser excel·lent per treballar algun tema, doncs ja pensem doncs, amb que potser alguna entitat doncs, hi podrem fer alguna col·laboració. No? I també doncs, molt amb el marc dels dies internacionals, que l'Ajuntament és molt procliu a celebrar dies internacionals, doncs ens afegim a organitzar doncs, sessions. No? Si voleu passar a la diapositiva, molt ràpidament, alguns exemples, no? Per exemple, doncs, amb l'entitat Suma Castellà, que lluita per millorar la qualitat de l'atenció a la diversitat de les aules, en el programa de l'any passat doncs, vam projectar la pel·lícula Especiales. Cada mes d'octubre, amb l'entitat Suport Castellà, fem una projecció dedicada a la salut mental, experiències com, per exemple, doncs, la que vam poder fer amb extraordinària amb el grup Passebrista, que fa 2 anys van dedicar doncs, els pessebres al món del cinema i que ens va brindar l'oportunitat doncs, de fer una exposició paral·lela a l'exposició de pessebres en què explicàvem el procés de creació d'una pel·lícula i en què vam poder doncs, exposar imatges inèdites del rodatge de la plaça del Diamant. En el Bram, per exemple, doncs, les entitats de les escoles de música ens ofereixen, ens brinden la possibilitat de fer concerts. Segueixo, si voleu canviar de diapositiva. Exemples d'aquest any, molt xulos. Per exemple, amb la pel·lícula Aquelarre, un procés de bruixeria al País Basc del 1620. El 1608, perdó. Doncs a Castellà també va haver-hi un procés de contra doncs, suposades bruixes, òbviament no eren bruixes, eren dones, com diu el lema. Doncs resulta que l'Esbart Teatral tenia doncs, una representació feta sobre el procés de les bruixes doncs, a Castellà. Doncs vam aprofitar per abans de projectar Aquelarre, doncs, fer aquesta representació prèvia en què s'explicava doncs, com havien estat tractades 3 dones a Castellà l'any 1620. Més recentment, per Sant Jordi, vam celebrar el cinquantenari del Festival Popular de Poesia Catalana que es va fer al Price de Barcelona, que just al Price estava situat on hi havia hagut la federació al carrer Casanova, i doncs, vam poder fer un recital poètic. I ara, doncs, més recentment, ens hem embrancat doncs, amb l'Arxiu de Història a poder fer una publicació sobre la història del cinema castellà i de les sales de cinema. Són exemples de col·laboracions que doncs, sumen públic i, per exemple, doncs, si la nostra mitjana d'espectadors és de 50 espectadors per sessió, doncs, per exemple, doncs, aquestes de l'Espart o del Price, doncs, vam superar el centenar. Podeu canviar de diapositiva i ja ens centrem molt ràpidament al tema del Bram escolar, que aquí entraríem més amb la funció que tenim doncs, com a cineclubs de formar nous públics. I aquest doncs, és un exemple de col·laboració a 3 bandes. D'una banda, el Cineclub, de l'altra, el projecte de la guia didàctica de l'Ajuntament i de l'altra, doncs, les escoles i instituts de castellà. No? Si canvieu de diapositiva, doncs, bueno, explicar-vos molt ràpidament doncs, que la guia didàctica és el recull, suposo que en molts municipis doncs, ho tenen. És un recull doncs, de propostes, activitats, materials, visites que s'ofereixen als centres d'ensenyament. Es divideix en diferents temàtiques, activitats culturals, de medi ambient, de coneixement de l'entorn, d'educació en valors. I doncs, en l'àmbit cultural, de sempre hi havia hagut doncs, representacions teatrals, teatre en anglès, audicions musicals. I va ser l'any 2014... quan hi vam afegir el cinema amb el Bram escolar. Si canvieu de diapositiva, doncs us explico molt ràpidament com funciona. Les sessions o sigui, es financen a través de les associacions de mares i pares d'alumnes que amb una aportació
de 2 euros, el total de pressupost que destinen doncs, a les activitats culturals de la guia didàctica, 2 euros per alumne, ens dona per finançar doncs, el cost tècnic de la sala, els drets d'exhibició, materials com ara doncs, la confecció de dossiers pedagògics, disposar de dinamitzadors per l'activitat, perquè al final doncs, el que es fa és un treball educatiu previ i posterior doncs, a la projecció de la pel·lícula. No? Cada any el centre escolar decideix si vol continuar fent l'activitat. La veritat és que ens responen molt bé. Acabem fent doncs, una vintena de sessions i l'any passat, just abans de l'esclat de la pandèmia, doncs, vam assolir aquest rècord que gairebé era el 100%, només hi ha un institut que no participa en totes les aules, però gairebé era el 100% de la població escolar de Castellà del Vallès, des de P3 fins a segon de batxillerat i també doncs, de l'Escola Municipal d'Adults que també hi participa. Si canvieu de diapositiva, doncs res, dir-vos que hi ha una comissió de programació formada per membres del Cineclub i per la tècnica municipal de la guia didàctica de l'Ajuntament, que fa una mica doncs, una proposta de títols que s'envia als centres educatius. Els centres educatius normalment doncs, sempre l'accepten i que el que fem és triar un títol per cicle. P3, o sigui, Educació Infantil, doncs es fa un títol per P3 i un altre per P4 i P5. Se'n tria un altre per al cicle inicial de primària, un altre pel cicle mitjà, un altre pel cicle superior de primària. Aquí, a partir d'aquest cicle, apuntem que és on ja introduïm la versió original. Sí que en els cursos anteriors, amb els nens més petits, doncs no ho fem, no projectem les pel·lícules en versió original, però sí que a partir de 5è i 6è doncs ja projectem en versió original. I llavors doncs, hi ha els títols ja, doncs, que adrecem al primer cicle d'ESO, segon cicle d'ESO, a batxillerat i a l'escola. I com us deia, no? Doncs es fa aquest treball educatiu a l'aula abans per preparar els nois i noies i després del visionat. Quan el pressupost ens ho permet, molts cops doncs, hi ha un dinamitzador o un forista, diguéssim, que doncs, va a l'aula i doncs, fa doncs, una conversa amb els alumnes i doncs, debaten sobre la pel·lícula. I ja l'última diapositiva. Òbviament mirem que es pugui disposar de materials i de dossiers pedagògics. Molts cops a la mateixa xarxa ja pots recórrer, doncs, per exemple, al grup IREF o a Cinescola o a vegades algunes distribuïdores que segurament doncs, ja coneixeu, no? Gent com el meu primer festival o Drac Màgic doncs, també disposen de materials pedagògics que amb la contractació de la pel·lícula doncs, ja t'ofereixen. Hi ha tot un tema logístic no? de voluntariat del Cineclub que s'encarrega doncs, de presentar la pel·lícula a l'auditori, el tema dels dinamitzadors que us deia i que doncs, l'alumnat doncs, pot votar, així com ho fem també doncs, en el Cineclub, l'alumnat pot valorar i pot votar la pel·lícula i que després doncs, els centres educatius doncs, fan doncs, un balanç de com han vist la pel·lícula, de si els ha semblat adequada o no i doncs, qüestions doncs, que es puguin millorar. I com a assignatures pendents, sembla que fins i tot les escoles bressol doncs, també estan interessades a participar del brama escolar i és possible doncs, que l'oferta en properes edicions doncs, també s'ampliï a la franja de 0-3 anys i que potser sí que és cert que en la selecció de títols tirem molt de pel·lícules potser més recents, pel·lícules que han tingut èxit en el BRAM en general i potser ens falta fer una aposta més decidida pels clàssics de cinema i dir-vos que a la pàgina web castellavallès.cat/BRAM escolar doncs podeu consultar
doncs, algunes de les programacions que hem fet al llarg d'aquests darrers 7 anys. Bàsicament és això. Àlex, perdona, una pregunta. Les projeccions les feu en horari escolar o fora de l'horari? En horari escolar, sí, sí. En horari escolar. Són una vintena i aquí ens ajuda. És un projecte que, sense la implicació de la tècnica de la guia didàctica, ens costaria molt de tirar endavant, perquè ella fa els quadrants, per exemple, i es posa d'acord amb els centres i les fem en matinal, sí. Clar, sabeu que una pel·lícula, 90 minuts, 2 hores, amb la presentació inclosa i tal, el desplaçament del centre dels alumnes del centre fins a l'auditori, gairebé ens dona per fer una sessió al dia. Per tant, estem gairebé durant un mes fent projeccions. Normalment el que fem és fer-ho coincidir amb les dates de la mostra, però sí que se'ns allarguen les projeccions durant un mes. Molt bé, doncs moltes gràcies. Jo com a reflexió diria que, bueno, com estem sempre molt, molt enfeinats, ens costa tirar endavant aquestes iniciatives i molts cops són les altres entitats les que ens venen a buscar els cineclubs, no? Per exemple, la nostra mostra de curtmetratges dirigits per dones també va ser en inici una proposta del col·lectiu feminista de Martorell. I llavors, després de sentir totes aquestes experiències, crec que com a cineclub estaria guai fer una recerca de quines són les entitats que hi ha al nostre poble i amb quines es podrien crear sinergies, perquè crec que és molt enriquidor pel cineclub i t'apropa a molts altres públics. I ja està, doncs, donar-vos les gràcies a tots els que heu parlat. Pregunta? Vale, fem preguntes. Bueno, més que una pregunta, bueno, a tots ens ha quedat molt clar, tant els que i treballem amb aquestes col·laboracions com els que no, que és un guany per tothom. Nous públics, diners, el que ha dit en Quim al principi. Normalment no et costen res o hi tens benefici, vull dir que millor. Jo ara li volia proposar, em sembla que això li tocarà a l'Olga, que és que en la memòria hi ha un 89% de projeccions pròpies dels cineclubs. Però totes aquestes projeccions pròpies inclouen aquestes col·laboracions. I llavors jo, perquè cineclubs que no ho fan s'animessin a fer-ho, és quin és el pes d'aquestes col·laboracions. Que nosaltres trobem festivals, el festival còmic, el festival de dansa que es fa aquí, l'Escola Oficial d'Idiomes, tot això nosaltres ho incloem dintre dels nostres dies de programació. El que això també ens va superbé pel nostre pressupost, perquè són gastos de menys que tenim. Llavors, dintre d'aquest tant per cent, ja sé que costa molt fer l'enquesta, Olga, ja sé que no tothom contesta, que contestem tard i malament, i això des del primer a l'últim ho fem tots. Però si es discriminés això, potser també la gent que només fa programació pròpia veuria l'avantatge o les avantatges de fer el que nosaltres en diguem col·laboracions, que és simplement això. Al final, la majoria d'associacions te donen el grau de responsabilitat de tu a l'hora de la tria. Per tant, ja heu vist, nosaltres els hi vam arribar a colar un Seidel, que és per fer riure. Vull dir que, clar, que li colis un Seidel, doncs ja vol dir que confien en tu i llavors a vegades seran propostes més arriscades o no. Però que fan pel·lícules que nosaltres faríem igualment, però amb l'avantatge de que moltes vegades comparteixes despeses. No? Olga, em sap greu, te dono més feina. Més que la promoció de la federació seria l'informe cineclubista, perquè l'informe cineclubista és més ampli. Llavors, ho sento, però serà el Julio o el Pablo en el seu cas. Passo la pilota. Jo volia... Només, nosaltres vam fundar el Cineclub el 2017, o sigui, d'experiència no en tenim molta, però està molt bé totes les col·laboracions i això, de fet, nosaltres també en fem. Però també estaria bé valorar la banda del que no s'ha de fer. O sigui, aquí s'està tot comentant coses boniques i tot funciona i tot superxulo,
però nosaltres vam començar el cineclub, no teníem ni idea de com funcionava una associació sense ànim de lucre, i al Mas de Buen Cántaro vam començar a preparar sessions per a associacions també de poblacions properes i tal, animalistes, d'Alzheimer, i donàvem tots els beneficis a les associacions intentant fer unes col·laboracions ajudant a aquestes associacions que també són sense ànim de lucre i també bueno, era com un suïcidi econòmic lent i agonitzant quasi. Val a dir que ho vam acabar ràpid, o sigui, a la quarta o cinquena sessió que vam veure que la cosa no funcionava perquè tot corria amb les despeses nostres, ho vam deixar anar i ara sí que seguim fent col·laboracions amb associacions, si no econòmiques, però sí que ells venen, inclús en alguna que altra empresa privada també venen, expliquen el que fan i fan la presentació de la pel·lícula, perquè al final, si no, sempre som dos o tres persones que sempre fem les presentacions, intentem així crear vincles amb empreses i associacions o bé de la Ràpita o bé de poblacions properes per a donar una mica de publicitat tant del cineclub com d'aquestes empreses o associacions. Perfecte. No, només dius que sabeu que, no, que Granollers, el cineclub de l'Associació Cultural, és un dels més antics i que fa dos o tres anys vam obrir tot el projecte del cinema Edison, gestionem un cinema comercial. Estem fent pràcticament tot el que heu dit i més. Però sí que volia fer alguns comentaris pràcticament per tothom. En el cas ara de Castellà, nosaltres tenim una part dedicada a les escoles i hem introduït el cinema. El que passa és que hem obert tota una altra línia que és perquè la gent vingui al cinema. O sigui, una cosa és els escolars, una cosa és els avis, una cosa és a tot. Però un cop al mes, ajuda de l'Ajuntament i de les programacions locals, perquè això, treballem amb tothom de la ciutat, tothom que ens ho demana, tothom que ens ve a buscar, o els que anem a buscar nosaltres. Fem cinema pels infants en una sala com Déu mana, que els nanos van al cinema, no perquè els hi porti l'escola. Per la gent gran, els dissabtes a la tarda, fem les sessions en versió doblada. Perquè ens vam adonar que teníem molta gent gran habituada a anar a espectacles, a anar al cine, que tota la vida hi ha anat, però que els hi costava molt llegir els subtítols i després, de vegades, segons com, també els hi costa molt entendre. Doncs les sessions de cineclub del dissabte es fan sempre doblades. Les de dijous, les de divendres, les de diumenge. Versió original, sempre. Però dissabte, versió doblada, per qui no ho vol seguir-ho, i s'ha convertit una mica en lloc de trobada de gent gran que es pot moure i troben amics, troben coneguts i van al cine amb unes cortines que s'obren, amb unes condicions com les de tota la vida. No cal rememorar, continuen anant al cinema. Aquests moments tancat pel Covid, però tenim el casal inclòs al costat, perquè era un antic centre cultural de la Caixa, hi havia el centre, el casal. Els avis que volen poden venir. Que ells han volgut organitzar-se sessions d'aquelles que no paguen drets, que tot això, doncs mira, passi el que vulgui dintre d'un casal. Però, tornant a centres de dies o residències, jo tinc l'experiència directa dels meus pares de l'any passat de projectar pel·lícules dintre de la residència. El gran problema és que els equips no permeten escoltar, o sigui, no ho senten bé. I això és un hàndicap per ells per poder seguir una pel·lícula. Ja no és el que els hi puguis, jo em vaig fer un tip de portar pel·lícules divertides, bueno, amb la gent que estava coordinant totes les activitats. Vaig portar molt material meu. Però el gran problema, com deia el meu pare, és que no ho sento bé. No ho sento bé. Ho dic perquè són coses que a vegades no hi entrem. I algunes, ja us ho dic, és una experiència tan directa com aquesta. Per tant, Quim, equips que se sentin molt bé. I després, per lo de l'experiència, a veure, Granollers fa moltíssims anys que treballem amb l'Escola Oficial d'Idiomes, ens porten uns vales i les sessions són gratuïtes. Però és que treballem amb totes les escoles
d'idiomes de la ciutat. Fins i tot hi ha alguna escola que ens tradueix els fulls de sala, fa mots encreuats, que hi ha molt terreny. Però venen a la nostra sala, no anem més enllà. I amb la col·laboració, molt abans de que hi hagués l'Escola Oficial d'Idiomes, érem l'Aliança Francesa, amb qui sempre hem tingut molt bones relacions, i si algun moment, ara perquè ho tenim tot més professionalitzat, però quan no podíem ens venien ells a vendre les entrades si no érem prous a fer-ho. Sempre ho hem fet, però potser partim de que tenim una sala i que el cinema també s'ha de veure en una sala, però ho treballem tot. I només dius dues experiències que han sigut molt divertides. Una no ens va sortir prou bé, que és que tenim el nedador de sincronitzada, el Pau Ribas, que és de Granollers, que quan vam passar aquella pel·lícula dels senyors que fan sincro, se li va demanar si la volia venir a presentar. Estava competint, però al·lucinat, que li feia moltíssima il·lusió, no ho vam poder-ho portar a terme. I un altre, no sé si us en recordeu, d'una pel·lícula que es deia L'escola d'esgrima, que van ser els mateixos de l'esgrima que se'n van enterar que la projectàvem. Nosaltres de l'associació no teníem ni idea de que hi havia una escola d'esgrima acabada de fundar, i ens van venir ells a trobar per fer-ho. Vull dir que a vegades et trobes sinergies que busquem o que ens busquen, i està bé. I mentre puguem fer arribar al cinema a tothom, doncs està molt bé. Però la màgia de la sala, amb les cortines que s'obren, amb tot, doncs és una màgia que, si la podem mantenir viva, val molt la pena, eh? És una mica això. Sí, bé, jo crec que una cosa complementa, de fet, una cosa no va en contra l'altra, tot el contrari, es complementa moltíssim. O sigui, amb el cinema infantil es fa cinema per escoles i venen a horari escolar, a banda que els nens ho celebren perquè no han de fer classe aquell dia, i a la vegada doncs aprenen, veuen cinema i tenen una experiència nova. Després ja venen a les sessions que puguis fer fora d'horaris, en caps de setmana, això, crees nous públics. L'important és crear nous públics, sí. I que a sobre poder caminar junts, no? Sí. En el cas que comentava el Xavier, igual. L'altre públic que ens hem deixat, que ningú ha parlat, és els joves. El que estem fent és en col·laboració... Sí que n'ha parlat l'Àlex, sí. Fan sessions juvenils també. En col·laboració de l'Ajuntament s'estan fent uns cursos de cinema on te filmen i tot. Però el millor és el que us dic, que aquests nanos s'acaben quedant a les sessions normals, s'acaba veient la pel·lícula amb tothom, un públic barrejat, tant li fa, es queden a veure pel·lícules. Això també és important, eh? Els joves, cuidar-los molt, el nou públic. Moltes gràcies, Jordina, ens hem quedat sense temps, així que ara sí, moltes gràcies a tots i marxem a dinar i continuem la conversa dinant. Gràcies. Gràcies.